En primer lloc, la idea és sortir una mica de la rutina i fer un entrenament diferent. També pels jugadors, sortir del camp, fer un entrenament a la platja. Pel cap és diferent i vulguis o no, et relaxa una mica i et treu una mica aquella pressió d'estar sempre treballant al camp. I després també la idea de la platja, perquè bueno, tots sabem que té uns beneficis a nivell de treball de força o, per exemple, a nivell proprioceptiu per la inestabilitat, no?, del terreny. El fet de ser un terreny inestable doncs, té uns beneficis que ara al camp de futbol doncs, no es poden treballar, per exemple. Les pretemporades són dures i ja portem 2 setmanes i a aquestes alçades doncs, al principi costa, no?, entrar una mica, agafar el ritme. I clar, un entrenament a la platja és molt més cansat, és molt més dur i sobretot el treball que hem fet és més cansat. Doncs aquesta que comença ja és la quarta temporada. Aquest any el que faig, a part d'estar de fisio al club, que és el que he fet durant aquestes 3 temporades passades, sí que, com has dit, estic també de preparador físic amb ells i ajudant amb Mele i en Rafa en aquest tema. Bé, bueno, el fet d'haver estat estudiant durant aquests anys i haver acabat la carrera ara, doncs potser el que et dona són diferents mètodes d'entrenament o noves tendències que es puguin estar aplicant ara a l'esport, doncs que fa uns anys potser no hi eren. I clar, aquesta és la idea potser que tenim aquest any. I anar introduint cosetes, aviam com funciona, com ho veuen els jugadors i aviam quina importància tenen a la preparació. Bé, no crec que hi hagi molta diferència, no?, entre primera, segona, inclús tercera divisió, perquè al final, tret dels de tercera, que crec que comencen aquesta setmana, primera catalana, segona, tercera, comencem tots el mateix dia. És buscar un punt al mes d'agost, si pot ser 4 setmanes abans, més o menys, per començar la pretemporada, i anar treballant. Clar, en aquestes categories et trobes amb el problema que, sobretot quan comences, hi ha jugadors que potser estan de vacances, quan venen aquests se'n van uns altres, i clar, costa que tot el grup faci tota la pretemporada completa. Però bueno, hem d'anar adaptant una mica el treball perquè tots al final tinguin el que necessiten. Fem a lesions, el meu primer any en Pol es va trencar el creuat, l'any passat en Roca també, vull dir, ha sigut complicat en aquest tema, perquè clar, és una lesió complicada de 5, 6, 7 mesos i clar, per al jugador això és un problema i també psicològicament estan afectats i és normal que costi, no? Però bueno, és estar allà amb ells, fer la recuperació i recolzar-los en tot el possible i treballar dia a dia perquè al final la recuperació sigui bona. 2-1-4! Realment l'ascens a primera ha sigut una fita molt important. Ja el primer any que vaig arribar vam tenir la sort de fer una promoció i allò, bueno, vam estar allà a tocar, vam estar a punt de pujar i des d'aquell any s'ha estat treballant i mira, l'any passat vam aconseguir aquesta fita, algo històric per al club i realment és, bueno, un record que estarà vigent de moment i que serà important durant un temps. I esperem, bueno, que aquest any a primera puguem fer com a mínim un bon paper. Crec que el futbol està creixent i cada cop més a nivell de professionals, tant de preparació física com de fisioterapeutes, readaptadors, inclús els entrenadors, doncs es veu que estem creixent, no? I que cada cop hi ha més professionals dintre de l'esport, que potser tens més enrere, per exemple, potser la figura del fisio encara no hi era, o del readaptador, que és també una cosa com molt nova. I a nivell de relació amb altres clubs, bueno, doncs sempre tenim amics, companys que ens coneixem, anem veient pels camps, estem en contacte i vas sabent coses d'altres equips. Preparat? Ja! Vamos, vamos. Vamos, eh, slalom. Crec que cada cop més, perquè bueno, igualment els aficionats, sempre si has de sortir al camp després, quan et veuen o acaba el partit i què tal aquest jugador, què ha passat o com està, clar, es dirigeixen a tu perquè saben que tu ets aquella persona que està allà amb ells, si hi ha lesió o per fer la recuperació, pel que sigui, i realment es preocupen i ho tenen cada cop més en compte. Marxa, marxa! Sí, sobretot aquest any que m'han donat una mica més de paper, per dir-ho així, dins de l'equip i en el tema de la preparació física.
és molt fàcil realment treballar, perquè és seure, vull que treballem això, jo adapto la meva feina, també una mica amb el que ells volen, no?